La Diputació de Barcelona i la Universitat Oberta de Catalunya duen a terme un projecte d'estudi sobre les destinacions turístiques intel·ligents en l'àmbit local. Són aquelles poblacions que integren aplicacions en els seus serveis per millorar-los. Es tracta de pobles o ciutats que pretenen rebre turistes també intel·ligents, és a dir, els que programen prèviament les vacances mitjançant internet i aplicacions i després, un cop a lloc, fan ús del mòbil per informar-se i moure's per on són. A la fira del Congrés de les Smart City, el professor dels Estudis de Turisme de la UOC, Francesc González, ha explicat que el projecte encara està en marxa i han de treballar-hi durant mesos. Però ha avançat com l'han plantejat. Fer tipologies i creuar la informació segons el tipus de municipi turístic, segons gran d'àrea, segons uh, capacitat de places d'allotjament, d'ocupació, uh, etc. Modalitat turística predominant, satisfacció de la demanda, tot aquest tipus de coses ens ajudaran a diferenciar diferents perfils de municipis turístics, de la quarantena, 40-50 municipis que introduirem en l'estudi. González ha detallat algunes de les informacions que els interessa. Indicadors d'equipaments tecnològics per a la gestió turística, és a dir, quines són les eines que des del punt de vista del turisme intel·ligent funcionen i s'estan utilitzant en el, en el municipi. És a dir, preguntarem, vostè fa servir algun tipus de sistema d'open data, fa servir un sistema d'informació geogràfica per avaluar els fluxos dels turistes i quin resultat li està donant des del seu punt de vista. Per tant, sabrem si n'hi ha o no n'hi ha i si és útil o no els és útil. El projecte ajudarà els ajuntaments a saber què han de fer per ser una destinació turística intel·ligent, treure'n el màxim profit i mantenir l'equilibri entre turistes i residents.